Ei, sóc en Miquel Paretes, de la Sala. El dia 3 us convidem tots a la frontera, per al nostre futur i per al vostre. Força revolta! Soc Simó Colls de Pau, de l'Alt Empordà. El 3 de juny, tots a la Jonquera. Per nosaltres, pels nostres fills, la nostra fi, la vostra fam. Guanyarem! Bones, em dic Arnau Molell, soc de Tordera i us animem que el dia 3 de juny sortiu a les carreteres i ens feu costat a tota la pagesia per al nostre futur. Bona tarda, sóc en Marc de Pontós i el dia 3 t'espero als talls de carretera per defensar el nostre sector. Visca Revolta Pagesa! Som en Pitu, l'Edu, en Melgar i la Cristina de la granja Mare Eusebi de Fonteta i us convidem el dia 3 de juny a anar al tall de fronteres perquè no és només per nosaltres sinó que també és per vosaltres. Amunt, Revolta Pagesa! Bona nit, família. Soc la Carme Plana, soc de Vallgorguina, al Vallès Oriental, i el dia 3 de juny t'espero a tu al tall que farem a les fronteres, perquè tenim un problema molt greu i el nostre menjar és el vostre menjar. La nostra fi serà la vostra fam. Bones a tots i a totes, em dic Nil Bonet, soc d'Orfes, treballo de pagès i us invito a tots i a totes el dia 3 de juny a lluitar per la pagesia. Soc l'Oleguer Roig de Sant Pere Pescador. El dia 3 de juny no pot faltar ningú al tall de fronteres. Visca Revolta Pagesa i fuego! Bones, soc l'Oriol de Serinyà, tinc ovelles a casa i animo tothom a anar a la manifestació de Revolta Pagesa del dia 3. Hola, em dic David Font, soc pagès de la Garrotxa i us convido tots el dia 3 de juny a venir a defensar la nostra pagesia i visca la Revolta Pagesa! Soc l'Anna Mir, agricultora, ramadera i ambientòloga a Girona. Vine amb nosaltres el dia 3 i recolza els drets d'aquest moviment que ens alimenta a tots nosaltres, el territori i el paisatge. Hola, bon dia, sóc Joan Artero, de Fontanilles, Baix Empordà. Us convido el proper dia 3 al tall de les fronteres perquè les nostres explotacions siguin viables i puguem donar un producte de qualitat en el consumidor. Visca Revolta Pagesa! Hola, sóc l'Alba Falgàs de Torroella de Fluvià i us crido a tota la ciutadania, tant catalans com bascos, com espanyols, com francesos, a donar-nos suport a tota la pagesia perquè puguem sobreviure. El 3 estarem tallant les fronteres. Ànims, som-hi tots! Soc l'Anna de la Salvatana, de Campllong. Amb la llet de les nostres vaques fem iogurts per les escoles catalanes. I perquè això pugui seguir sent així, perquè tots ens puguem seguir alimentant amb aliments bons i de casa nostra, us demanem que el dia 3 de juny vingueu a fer-nos costat. Força Revolta Pagesa, és la vostra i és la nostra. Bones, soc en Jan, i jo soc en Carme, som dos joves pagesos del Baix Empordà i us convidem a tots el dia 3 de juny, juntament amb Revolta Pagesa, a tallar la frontera, per lluitar un futur digne per nosaltres.